És el menor de quatre fills del cèlebre explorador francès. La relació de Pierre-Yves Cousteau amb Formentera va començar fa 7 anys en una expedició a l'illa. Va ser quan es va interessar per aquesta planta aquàtica endèmica del Mediterrani. Here is a barrier to the sea level rise and to the storms. It's a coastal protection. It's Formentera's barrier to climate change, really. Because the scientists are saying that the level of the ocean will rise. And the Posidonia here is really a... It's really a wall that helps to protect the island, and it's also helpful for fish and things like that. Ha estat un dels ponents del Fòrum Safe Posidònia, on s'han donat cita desenes d'experts en matèria mediambiental, entre ells també el biòleg Manu Sanfèlix, qui ha projectat el tràiler del seu documental per National Geographic, un viatge al futur on es planteja un idealista mediterrani l'any 2030. En 2030 el Mediterrani, les Baleares, Formentera, va volver a ser un lugar recuperado, lleno de vida, ¿no? ¿Por qué? Porque no, ya sabemos las cosas que hemos que estamos haciendo mal y hemos sido lo suficientemente inteligentes para cambiar y hacerlas bien. La Posidònia pateix una regressió anual d'entre el 5 i el 9% i es tarden 5 anys per restablir cada planta morta o arrencada. Tot i així, som a temps de revertir la situació de destrucció de les praderies. Són algunes de les conclusions de la jornada.